Hola, benvinguts al segon vídeo. Bé, en el primer ja vam fer la cara de dalt i el primer pis. Els aconsello que primer vagin practicant fins que els hi surti ja la primera cara sense mirar el vídeo i després, quan la sàpiguen fer, passin en el següent vídeo, en aquest que estem ara. Bé, com els he comentat en el vídeo anterior, ara comencen les combinacions de moviment que ens hem de, entre cometes, empollar per ficar aquestes cantonades d'aquí, del segon pis. Bé, primer de tot hem de buscar, per exemple, la que volem posar aquí ha de ser blava i vermella. Doncs hem de buscar la cantonada blava i vermella. Veiem que la tenim aquí. Bé, si el color que tenim a davant és blau, vol dir que l'hem de posar sota el blau. O sigui, ara en aquests moments aquesta peça estaria ben posada. Bé, el procediment que han de fer és el següent. Posen la peça a sota la del color d'aquesta cara. O sigui, si la posen aquí, els sortirà malament el moviment, encara que sigui del mateix color. La posen sota el blau, que és el color que tenim davant. I ara giren cap a la dreta la peça de baix, de manera que el nostre blau-vermell ens ha vingut a parar aquí, vale? A la dreta, en aquest cas, del blau. Baixem la de l'esquerra, que ens quedi així. Girem cap a l'esquerra, de manera que aquest ens ha tornat a quedar ben posat i ara el blanc se'ns ha anat aquí. Pugem la peça, el blau i el vermell els tenim aquí, aquí també tenim blau i vermell. Ara canviem la cara, abans estàvem treballant davant de la cara blava, ara venim a la cara vermella i girem cap a l'esquerra, baixem, la blanca la tenim aquí, tornem i pugem. De manera que ens ha quedat la vermella i blau ben posat. Bé, anem a buscar alguna altra cara. Bueno, aquí ha donat la casualitat de que el verd-vermell ja ens ha donat ben posat. Agafem-ne un altre. Busquem. Aquí. En tenim una. Taronja, blau. I ha d'anar aquí. Taronja i blau. Doncs fem el mateix que l'anterior. Tirem cap a l'esquerra. Baixem. Perdó, l'anterior tirem cap a la dreta, baixem. Ara sí, tirem cap a l'esquerra. Pugem. Taronja blau. Canvi de cara. Agafem l'altra cara. Girem. El de baix cap a l'esquerra. Ens queda el blanc aquí. Baixem aquest blanc. Tornem al blanc i pugem. I ara ja ens ha quedat ben posat el blau taronja. I ara busquem l'últim, que ha de ser taronja i verd. Mira, aquí, taronja i verd. Val, aquí volia arribar. A veure, ara és el mateix que els dos passos anteriors que acabem de fer, però invertint el moviment. O sigui, si abans teníem aquesta aquí i l'havíem de col·locar aquí, giràvem a la dreta. Doncs ara al revés. Com que el taronja ha d'anar aquí, girem a l'esquerra. Girem a l'esquerra, baixem, girem a la dreta, pugem, canvi de cara, el verd ara, girem cap a la dreta, baixem els flancs, tornem al blanc que anteriorment teníem aquí, posem i pugem. De manera que
ja tenim creades les dues primeres cares. Bé, aquest moviment l'hauran d'anar practicant fins que el surti per una banda i per l'altra. I en el següent vídeo els ensenyaré com crear la creu groga aquí. Ha de ser igual que la creu blanca i ha de lligar també amb aquest. O sigui, haurà de quedar groc, groc, vermell, vermell, groc, groc, blau, blau, groc, groc, taronja, taronja i groc, groc, verd, verd. Bé, practiqueu i ens veiem al tercer vídeo.